és la persona, el primer que veu el pacient quan entra ets tu. Llavors has d'ajudar-lo, gestionar tot el que necessita, bueno, també descongestionar-nos una mica tota la feina que té el metge, que et passa tasques per realitzar, trucar tu als pacients, per programar analítiques que el metge et deixa. Bueno, la tasca del GIS sempre és molt complexa i sempre és cabdal perquè d'alguna manera és on filtren l'entrada dels pacients. En tot el tema de la pandèmia s'ha complicat molt perquè els nostres circuits s'han fet molt complexes i se'ls ha complicat molt la feina. Bueno, el paper nostre és, clar, és important perquè és el primer contacte amb el pacient i sobretot el motiu de la visita. Si ha de ser una visita presencial que hem d'apuntar o d'urgències o una visita que pot esperar per un altre dia. Bueno, el filtratge sempre és imprescindible, és dir, nosaltres no podem atendre a tothom al mateix moment i per les mateixes coses. Ha d'haver-hi alguns procediments que estableixin que s'ha de visitar primer, que s'ha de visitar més tard i que és imprescindible visitar-ho ja. Això ha funcionat sempre, però ara això, com deia abans, ho hem complicat perquè hi ha pacients que han d'anar amb unes sales d'espera, hi ha pacients que han d'anar amb unes altres sales d'espera. Primer li preguntem què és el que li passa, què necessita, llavors l'adrecem que ha de venir cap aquí perquè el visiti un metge. Llavors, com està tot separat, nosaltres li preguntem els símptomes quan arriba aquí i si no és cap simptomatologia Covid, va cap a dalt, i si és alguna cosa respiratòria Covid, cap a la zona bruta. La e-consulta, si el seu metge està en el torn que fa la e-consulta, serà el seu metge el que fa la resposta. Si no, tenim un assistent administratiu que gestiona, sí, o el torn de tarda o el dia següent, en principi. Bueno, al principi amb una mica de por, no? Perquè estàvem aquí, no sabíem ben bé el què, cada dia era una cosa diferent, però bueno, després, bueno, vas fent i veus que la gent té encara més por que tu i una mica pues, et surt la força, no?, de dins. Hem après moltes coses i més que res, aprendre el dia a fer coses diferents, a canviar tot el dia. Està preparat per qualsevol cosa que canviï. Jo crec que quan va començar la primera onada de la pandèmia es va generar molta solidaritat entre tothom, primer perquè era una situació nova, perquè la gent tenia por, perquè els pacients tenien por, perquè nosaltres també teníem por, i vam estar en una època que parlàvem, crec que cada setmana estàvem fent reunions per clarificar circuits i parlar de com ens ho anàvem muntant. Ara la situació ja està més normalitzada, ja s'ha parlat tot més i els circuits són bastant més clars. Nosaltres, una mica d'angoixa, però bueno, la veritat és que tenim un equip que des d'administratius, auxiliars, infermeria i metges, hem fet pinya i gràcies a l'equip directiu que ens han informat des del primer moment.